Hola, bon dia. Avui el grup de RUN de 5è de primària de l'escola M us presentarem el nostre nanorobot. El nostre nanorobot es diu R2D8. Jo soc en Xavi i us explicaré com funciona i què fa. El nostre nanorobot és ambiental. El que fa és que està a l'aigua i quan capta un motor amb el seu sensor, que està aquí, un plàstic amb el seu sensor, es tanca i tira un àcid que el fa convertir en un cement i aquest plàstic fa que floti, després es tanca i llavors es posa a flotar i puja. I la punxa és perquè si se'l menja un peix, doncs que punxi i que no s'apenyi. També té aquesta part vermella aquí, que són uns sensors que fan que si nota que està sobrecarregat de plàstic, el que fas és s'obre i amb el sensor pinça el plàstic a veure si el pot retallar i si no, doncs el deixa.